L'ITEC realitza la certificació de productes i sistemes innovadors de la construcció que disposen d'una norma de referència per ser productes nous. Aquesta certificació és possible gràcies al reconeixement de l'ITEC en l'àmbit estatal i europeu. Els documents reconeguts que l'ITEC atorga són el DAU, o Document d'Adequació a l'Ús, i l'ATE, l'Avaluació Tècnica Europea, antigament anomenada DITE. L'any 1996 s'autoritza l'emissió del DITE i l'ingrés a l'EOTA. El 1998 es notifica l'ITEC com a organisme certificador del marcatge de conformitat europea. El 2000 s'autoritza l'ITEC per la concessió del DAU i l'any 2010 s'inscriu al registre del Codi Tècnic de l'Edificació per la concessió del DAU. El DAU assegura la qualitat dels productes. És l'opinió favorable que emet l'ITEC de les prestacions d'un nou sistema, tenint en compte els criteris de projecte i d'execució i les solucions constructives proposades. És un document voluntari que recull les prestacions del sistema i serveix per demostrar i assegurar el compliment de la reglamentació espanyola per part dels productes i sistemes innovadors. El primer DAU es va atorgar el 28 de novembre de l'any 2000. L'acte de lliurament va estar presidit per Pere Macias, aleshores conseller de Política Territorial i Obres Públiques. El DAU s'ha atorgat a 62 empreses espanyoles i a 15 d'altres països europeus. La certificació europea abans DITE i ara ATE que emet l'ITEC s'ha concedit a empreses d'arreu del món. El DAU és un document que té un seguiment anual i una validesa de 5 anys amb possibilitat de renovació. La darrera edició del document es pot consultar a la pàgina web de l'ITEC. Des de l'any 2000 s'han emès 100 DAUs en 4 llengües diferents per a 77 empreses. El DAU número 100 s'atorga al producte Weber Industry Floor de l'empresa Saint-Gobain Weber C. Marchand.